que més em vaig estimar van ser arrebatades pel diable. Des d'aquell dia no he tornat a estar tranquil. De cop i volta, sense adonar-me'n, abans que hagués pogut reaccionar. Si vull que hi hagi pau he d'actuar. Com una fletxa amb el ningú surto disparat. Els sentiments i conflictes esclaten. Faré justícia jo mateix i et veig t'esclafaré. Pagaràs voltes fent, no ens queda un altre. Si vols fugir et perseguiré el temps que faci falta. Allà on vagis t'estaré esperant. Només jo puc posar-hi fi. És per això que jo et perseguiré.